Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 5 de juliol, tertúlia 187 de la temporada. Segons l'últim estudi general de mitjans, Prisa Media, amb 9.294.000 oients diaris, és el grup amb més audiència radiofònica del país, aconseguint el 40% de l'audiència total del mitjà ràdio. Els 40 continuen com la ràdio musical més escoltada, amb 2.783.000 oients. Els 40 clàssics segueixen creixent i culminen la millor temporada amb 706.000 oients i Cadena Dial registra 1.461.000 oients. Com sempre, sense oients no existiria la ràdio i sense espectadors no existiria la televisió. I estem molt feliços de comprovar que diàriament el xar més alt de Canal Taronja és aquesta tertúlia. I no em cansaré de repetir gràcies, oients, gràcies, espectadors, per fer-nos confiança i gràcies a la 80ena de tertulians que són sempre fidels a aquesta cita d'un programa que la setmana vinent acaba la seva 23 temporada, on hem parlat des de la independència i molt de política. Des de la salut, des del càncer a la Covid, d'empoderament femení, d'ensenyament des de la primària a la universitat, de treball, des de les empreses als sindicats, bellesa, addiccions, associacionisme, entitats culturals i esportives, gastronomia, i crec que no ens queda cap aspecte de l'actualitat que no hagi estat present en aquestes tertúlies, fins i tot els acudits i els monologuistes, i els actors i les actrius i la gent de la música, sempre donant veu, sense censures, a aquell que ho desitja. Obrim la barra lliure i avui justament parlarem d'empresa i parlarem de treball perquè ens acompanya la Maria Teresa Clotet, que és la directora dels serveis territorials d'Empresa i Treball a la Catalunya Central. Benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Saludem a l'Àdria Mazcunyan, benvinguda, al Toni Lluet, benvingut, i a la Xus Pérez, benvinguda. I començo amb l'Àdria perquè acabada la Festa Major, pràcticament, com ha anat? Acabada amb poca veu, de fet, perquè ha sigut una Festa Major molt intensa. Vam començar amb la Festa Major pels infants, amb el batibull, que va ser molt, molt, molt participat i que vam estar molt contents. I amb un artista d'Eufòria que us va venir a veure, que és de Sant Fritós. I amb un artista d'Eufòria, que és de Sant Fritós, va venir a treure el cap, perquè concerts encara no en poden fer, quan atenen els concerts del Palau Sant Jordi, per tant no en poden fer, però que va venir a treure el cap, la canalla, contentíssims, i que esperem poder lligar per tenir un concert durant aquest estiu del Pedro a Sant Fruitós, i a més llavors ja ha seguit, després de la Festa Major Infantil, seguit amb els joves i amb els grans, doncs això, tot, pràcticament una setmana sencera d'activitat, molta activitat, molt participada tota i per tant contentíssim, sense cap incident greu a destacar. Teníem un concert que es va haver de suspendre perquè la cantant va ser positiva amb Covid i estava a més molt afònica i estava molt tova i el vam haver de suspendre. I el Castell de Focs, malauradament, la tarda, el vespre que l'havíem de fer, aquella tarda vam tenir un incendi a les Brocardes i vam decidir suspendre el Castell de Focs i estem pensant amb una nova data menys perillosa per poder-lo fer. No, i a més que estem en aquests dies, ens recordem el 4 de juliol del 1994 esclatava, Sant Fruitós és un dels llocs on esclatava el gravíssim incendi que va afectar tota la Catalunya Central. Sí, per això, va ser la decisió de dir, teníem moltes, moltes ganes de tirar endavant amb el Castell de Focs, de recuperar-lo, que feia uns quants anys que no es feia, però vam veure que no era prudent, i si hem fet els jocs dels infants d'aigua, amb aigua, fent el mínim malbaratament d'aigua, els vam fer molt ecològics, els jocs d'aigua, doncs també havíem d'anar alerta amb el perill d'incendis, no? Clar. I vam dir que, per tant, ho suspeníem i ho farem més endavant, segur. Molt contents de tota la Festa Major, i tant. I tant que sí. Toni, a la FUB i a la universitat ja esteu una mica més relaxats o encara esteu treballant? No estem treballant. El mes de juliol és un mes de treball, normalment ha de baixar tot, perquè sí que baixa l'activitat acadèmica, però l'activitat institucional no baixa perquè amb la posada en marxa d'un edifici nou fa 4 dies, que encara ara totes les activitats ja estan marxant i precisament la setmana que ve ja posem en marxa oficialment de llarg l'espai Josep Maria Eloi, l'espai de literatura infantil i juvenil. Amb 8.000 volums, vaja, serà l'espai de referència al país segur de la literatura infantil i juvenil, que ens fa molta il·lusió. Per tant, bueno, aquest any diguéssim que hi ha com una feina extra per posar en marxa moltes de les coses que hem anat programant per aquest curs, però bueno, molt contents de com ha anat el curs i expectants de com ha d'anar el curs que ve, que esperem que sí, perquè també és un mes clau per saber dades de cara a matriculacions i veure com es ha anat tot plegat. I tant que sí. Xus, com estàs? Bé. Sí. I l'associació? Molta feina encara, sí. Molta feina. És que no podeu descansar, perquè la malaltia no descansa, desgraciadament. Ja, però bueno, a part d'això, coses administratives, tota la gent que ha donat donatius, pots enviar i sendar totes les dades perquè les gravin l'any que ve,
I això, si el vas deixant, fa molta mandra, perquè som bastants. M'ha anat molt, molt bé aquest any la col·lecta, 10.000 euros, molt bé, molt bé. Ai, que en les guardioles, i això que hem fet poques taules, però bueno, bé, estic molt, molt contenta i molt agraïda a tothom, perquè això ens dona, ens encoratja per seguir, perquè a vegades tens una mica de no de baixa forma, sinó com que veus que, no, que sempre no s'acaba, sempre estàs content i de repente paf i no sé què, però bueno, bien. Bueno. No, la motxilla, hay que cuidar-la, i perquè si no, no faries res, perquè és un tema dur, però moltíssimes gràcies a totes les persones que han col·laborat amb la Guardiola el dia 14 i 15 de maig, i després pues, a tots los que, les institucions, empreses, tots han cooperat molt. Enhorabona pel patronat, de Altaia, que m'ha fet il·lusió. Sí, sí. Que no ens has explicat això. Sí, sí, no, però jo penso que també institucionalment és important, perquè no... És important, sí, és això. És important perquè són, penso, institucions molt importants de la ciutat, sí, i del clar. territori, i és això, no? No és només això, que Altaia tindrà la Fundació Universitària del Bages, la Fundació Universitària Balmes, per tant, tot el que representa la UBIC-UCC en el patronat, sinó que també el nostre patronat com a FUB també hi haurà Altaia, Sant Andreu Salut, Empans, Evinent. Per tant, bueno, vull dir, jo penso que anem donant gruix també a uns patronats que realment són potents en el que representen de territori. I que també és important que la gent de la universitat estiguin a tots aquests llocs, exacte, perquè en definitiva és d'on surt la gent que després seran, exacte, els professionals. Ah. Per tant, la font hi ha de ser-hi, perquè a vegades es fan patronats i dius, bueno, i d'on surten aquesta, exacte, gent de la universitat? O de l'escola tal, o d'aquí o d'allà? Doncs que aquella gent formin part, perquè saben com seran aquests nois, com sortiran preparats, com anirà i com funcionarà. Jo crec que sí, perquè, a més, un apunt, vull dir, penso que això és una de les coses que com a institució universitària tenim clara i que jo penso que és bo de replicar-ho, no? Perquè és a dir, personal de salut, no? Doncs, bueno, que la pròpia universitat té la clínica universitària, no? Personal d'educació, no? Que tenim el LAB, ara una escola bressol, és a dir, empresa, no? Fer programes amb les empreses. És a dir, jo crec que això que apuntes és molt important, perquè és que si no, els mons no poden viure en compartiments estancs, És exacte. A dir, allà on es formen, allà on han de treballar, sense treball en comú no té, vaja, és que no té gaire sentit. Vull dir que... I que també hem d'aprendre tots plegats a treballar en equip, perquè si no, no és la manera de funcionar. Nosaltres, els mitjans de comunicació, estem doncs, molt lligats i treballem molt conjuntament amb el que són les universitats que fan comunicació audiovisual, que fan, doncs, treballen els mitjans de comunicació, el màrqueting, perquè en definitiva han de venir aquí primer. Totalment. És que si no, la cosa no va ni funciona. Molt bé, Maria Teresa, doncs com és que vas acceptar aquest càrrec? Comencem per aquí, va. Ostres, ara m'has sorprès. Ho va explicar una miqueta, perquè ens està veient molta gent i escoltant molta gent, i doncs sapiguer que la Maria Teresa és manresana, uh-huh, i que a més que té una germana bessona, que és la Montserrat, que és regidora a l'Ajuntament de Manresa, però en aquest cas tu, en el que fa referència a Manresa, en quant a política municipal no hi eres, sinó que has entrat en aquest càrrec. Exactament. Jo vaig anar a viure a Terrassa per motius familiars, em vaig casar amb un agarenc i vam acabar vivint a Terrassa. Llavors treballàvem tots dos a l'Autònoma i érem... Bé, el mateix que s'està reclamant ara, doncs hem patit molts joves que hem acabat marxant de Manresa, que és que els transports dificultaven que anéssim a treballar cada dia a la universitat. Llavors, he de dir que vaig fer molta pressió perquè vinguéssim a viure a Manresa, però al final no me'n vaig sortir i vam acabar a Terrassa, que està tocada a la universitat. He fet molta... La meva trajectòria professional bàsicament ha estat a l'administració, a la Diputació de Barcelona i també a la Generalitat, i a promoció econòmica, a la Diputació. I ara, bé, calia una persona que fes de coordinació. Ja sabeu que els directors dels serveis territorials bàsicament el que fan és traslladar informació del departament al territori i del territori al departament. Llavors calia algú que fes aquest paper d'enllaç a la Catalunya Central i van pensar en mi, perquè bueno, coneixien la trajectòria, coneixien que era d'aquí. I quan m'ho van proposar, la veritat és que em va encantar. Pensar que podia tornar a Manresa, per mi va ser una de les coses que van pesar més. A part, sobretot, de la possibilitat de donar un servei, no? De poder ajudar, contribuir a, doncs, a millorar el nostre teixit empresarial, no millorar-lo, sinó acompanyar-lo en el que vulguin fer, no? En la seva trajectòria. I també el tema de l'ocupació, perquè ara el nostre departament és empresa i treball, que s'ha tornat a unificar.
I a més hem de dir que ha sigut molt valenta perquè agafar aquest repte en l'època que estem, després d'una Covid, que les empreses van patint, que s'espera de cara a l'octubre una recessió, diuen, important, doncs que ha sigut molt valenta de dir no, m'hi poso i venga, què puc fer, què puc ajudar, sobretot en un territori que diem Catalunya Central, que tampoc és tan simple, no estem parlant del Baix, estem parlant d'una àrea molt important de Catalunya. És àmplia, diversa, amb problemàtiques molt diverses també, perquè clar, el Solsonès no té res a veure les seves necessitats, per exemple, amb el Bages, o el Berguedà no té res a veure el Berguedà Nord amb el Berguedà Sud. Llavors, bueno, es tracta de... Jo el que estic fent és intentar parlar amb tothom, conèixer el màxim de gent possible i escoltar molt per poder traslladar cap al departament les necessitats que hi ha. Digue'ns-ho nosaltres, que som Bages, Berguedà i Solsonès, i veus que són territoris tan diferents, i dius, però amb un espai tan petit, tan diferents, imagina't, doncs, quan estem parlant de Terres de l'Ebre, quan estem parlant del Pallars Llussà, vull dir que hi ha una diversitat a Catalunya enorme. També és la nostra riquesa, no?, com a país. Sí. I què deies del Toni? No, que abans comentàvem amb el Toni que una de les qüestions que més gratificants de la nostra feina és quan t'adones que pots contribuir a que algú en tregui algun benefici d'allò que estàs fent. Que tu deies que valenta que has sigut, és veritat. Jo a vegades he passat nits sense dormir per problemes d'empreses que m'han exposat i que pensava, ostres, però com ho farem, com ho farem? Al final ens n'hem sortit, eh? Però quan te'n surt és supergratificant. És, bueno, els que una miqueta, Adrià, bueno, tu també, i tu també, sí. Els que tenen vocació de servei, no? Esperança, només. Sí, però aquesta vocació de servei és la que ens alimenta, la que ens acompanya i la que ens ajuda a superar. De fet, és que s'ha dit sempre, Catalunya és un país solidari, però no només solidari, sinó que què faríem sense el voluntariat? I sense la societat civil. I la societat civil, que s'hi aboquen i que lluiten i que treballen i que entre tots pensen, perquè això mateix de lligar universitat amb les empreses, perquè en definitiva Sant Joan de Déu és una empresa i les empreses amb les que treballeu doncs ha d'anar conjunt, perquè si no malament rai. I aquí Manresa està donant grans fruits, perquè el que s'està fent amb el PEC Bages, hi han sortit dos possibles empreses d'aquest projecte, que a més són boníssimes i poden donar un gran servei a la societat. Bueno, jo estic pensant des d'on conec, eh? Sí, però explica una miqueta o ho expliqueu per ampliar-ho, perquè és interessant que ho sàpiga l'audiència. De les recerques que han fet i de posar, diguem-ne, en contacte necessitats amb possibilitats de recerca, de treball i fins i tot de generar una empresa, n'ha sortit d'un cantó unes impressores 3D que fan menjar per persones que tenen problemes de deglució, i que, bueno, tindran un menjar de qualitat, millorarà molt la seva qualitat de vida. Penso que això és espectacular, que des de Manresa ens puguem, bueno, des del Bages, ens puguem plantejar una qüestió així, que estem parlant de tecnologia puntera. I d'altra banda, hi ha un altre projecte que el que fa és, no sé si coneixeu aquest projecte de la Diputació que acompanya les persones, que porten una medalleta, doncs seria el mateix, però amb monitors de pantalla. I aquests monitors reconeixen, doncs per la temperatura de la cara, pels moviments facials, reconeixen l'estat d'aquesta persona, si té un estat d'ansietat, si està a punt de caure. Llavors, el mateix ordinador que està controlant aquestes pantalles ja avisa un centre. Clar, si la persona que acaba d'apretar un botó potser ja està inconscient. En canvi, això, la pròpia màquina, en 30 segons, en molt menys, ha enviat, no?, la crida perquè algú vagi a ajudar aquesta persona. I això es pot implementar tant a distància, com que és el que està fent ara la Diputació, com en els mateixos hospitals. Què vol dir? Que no només els pacients estaran molt millor atesos, sinó que els propis infermers, infermeres, metges, personal de l'hospital tindran molta menys feina, perquè ara han d'estar pendents visualment de tothom. En canvi, hi haurà unes màquines que alliberaran una feina perquè es pugui fer una atenció humana, no?, molt necessària, doncs, amb altres aspectes que necessiten aquests malalts. Això és impressionant, tant un projecte com l'altre. Això neix una mica que és pilada de la col·laboració, és a dir, un projecte que el que fa és unir la capacitat de recerca de tot d'institucions del territori, no sé, no? Les universitats, els centres assistencials, sociosanitaris, de la dependència. Bueno, vull dir, és això, és fruit del treball aquest conjunt en equip que a vegades costa molt de trobar i que cada cop, almenys aquí, s'està trobant en molts àmbits. La gran riquesa d'aquest projecte és posar a la mateixa alçada a tothom. Exacte. És a dir, escoltar tothom, aquell assistent social que està ajudant a les persones amb dependència, el metge que també l'ha de tractar, no? I entre tots
clar, la resposta ha sigut molt més adequada, molt més completa. Bueno, jo crec que és impressionant, eh? I ja s'està mirant, eh? Si... Ja hem parlat amb ells per veure si s'engega com a projecte empresarial, que estaria molt bé. És que potser a vegades, i entrem ja en el tema empresa i treball, potser les empreses, els que estan al capdamunt de l'empresa, digue-li el director, digue-li els caps de departament, no escolten els treballadors. Uh-huh. I els treballadors, com deies tu, l'assistent social, el que està al costat, el que és comercial, el transportista, exacte, és un teixit de gent que estan dins d'una empresa i que a vegades els que estan al capdamunt, des del seu despatx, tot això no ho contemplen i a vegades ni contemplen el tema, aquí estem parlant de noves tecnologies, sí, i les noves tecnologies, les empreses, avui en dia, jo crec que és vital. Uh-huh. Vaja, tu sí, arribes al matí a treballar i no et funciona el correu electrònic, bueno, i no et funciona internet i dius, me'n vaig a casa. Si no puc fer res aquí, a casa tampoc. Quan s'arregli, ja ho faré des de l'ordinador de casa. Aquesta és la realitat. Sí, sí. I per tant, no sé si hi ha programes d'aquests en els quals es recomani als empresaris o als directors o a les juntes d'una empresa o als departaments que parlin amb els treballadors i que comentin les coses, perquè si no allò, jo no crec que pugui funcionar, no sé. Jo crec que això passa cada vegada més, eh? I de fet, ara... comencem a sentir parlar, perquè de fet no fa pas tant que es parla, de la gestió del talent, no? Es parla molt del talent a les empreses. I és això, que es reconeixen les persones per allò que són, no per la feina que feien o el lloc que ocupaven, sinó per tot el que poden aportar. Cada cop hi ha més empreses que pensen en els seus recursos humans, que no s'hauria de dir així, sinó la gestió de les persones, potser, i reconeixen el valor que poden aportar a l'empresa. Uh-huh. Les treballadores socials, les treballadores socials, també són com un nexo entre els treballadors i solucionar aquells problemes, perquè hi ha gent que també no diu res, o és tímida, o el que sigui, i fan, sí, és que això és, no tothom és igual. I llavors fan una feina també, bueno, a nivell també dels ajuntaments i de tot arreu. Les treballadores socials ara també són molt importants. I referent a el que dius tu, que és valenta, jo crec que en moments així tan difícils és quan se necessiten, quan tot és fàcil, però en moments així és quan se necessiten persones valentes i encoratjades i amb empenta, no? És molt important. En el cas, per exemple, dels ajuntaments, ho feu, això de parlar amb les persones que atenen, sobretot els que estan a atendre els ciutadans que venen, o jo què sé, amb els escombriaires, o amb d'altres persones que depenen de l'Ajuntament. Vosaltres ho feu, de parlar amb ells, de saber les preocupacions que tenen, què demana la gent i tot, sí, plegat. Clar, i tant, hem de ser... L'Ajuntament és la porta d'entrada de l'administració pública per part de tots els ciutadans, per tant, escoltem i atenem a tothom moltíssim, i els que són treballadors propis encara més, bueno, perquè ja els tenim dins, per tant s'ha d'escoltar les necessitats de tothom. I també una cosa que nosaltres anem treballant molt és poder estar a prop de les diferents empreses per detectar les necessitats que tenen. Nosaltres sempre diem, quan anem a visitar les empreses, i els diem, la necessitat de formació que tinguis concreta, si ens la traspassen als ajuntaments, també podem plantejar les formacions que siguin específiques, perquè, per exemple, ara, si és molt complicat trobar forners, és molt difícil trobar el qui sàpiga fer bé la massa del pa, o qui sàpiga fer bé alguna cosa d'aquestes, doncs fem un curs d'això, no? I que els sigui més fàcil poder trobar persones formades. Dic, una mica hem de tirar cap aquí, cap aquest detall, cap aquest donar servei també, ho deies tu, i penso que és això, és poder donar servei als ciutadans i a les empreses perquè puguin anar-se trobant a mig camí, pensem que és el més important. I tant que sí. Què preocupa ara mateix a les empreses amb les que has pogut parlar i que, a més, bueno, ens tutegem, perquè ho sapigueu, perquè ens coneixem des de que eren petites, eh? Jo soc més gran que ella, però no, per gaire. Això hi ha aquesta relació. Jo jugava amb la meva germana, que és més de la vostra edat, però per això ens tutegem i aquesta relació m'ha fet molta il·lusió retrobar-vos, sí, després de tants anys, eh? Escolta'm una cosa, les empreses avui en dia, deies, hi ha hagut nits que m'han anat a dormir i no he pogut dormir per empreses que m'explicaven. Què els hi preocupa? Què els hi passa a les empreses? Que és el que vosaltres també expliqueu, doncs a l'administració, a la conselleria, ei, que hi ha aquesta alarma, per dir-ho d'alguna manera. Què passa? Què els hi passa? A nivell general,
una qüestió que surt a totes les visites a empreses que fem és el que comentava ara l'Àdria. Falta personal. Falta personal, però a qualsevol nivell, persones sense qualificació, sobretot oficis. No, no es troba gent amb ofici. Tots els nanos que estudien oficis a cicles formatius, tal com surten, troben feina, però és que també persones qualificades. Aquí hi ha dues qüestions que pensem que originen aquesta situació. Una, que està clarament diagnosticada, que se n'està parlant molt últimament i que, de fet, s'hi està intentant posar remei. El que passa que té un recorregut de mitja durada, que és que no està ben casada la formació amb la demanda. És a dir, el que comentàvem abans. Sí, i clarament pensem que és una qüestió d'orientació i de cultura. D'orientació en el sentit de que els nanos, quan se'ls fa l'orientació per allò que han d'estudiar, potser no se'ls presenta prou clarament totes les possibilitats que tenen a l'empresa i la gent té més tendència a anar doncs, cap al batxillerat. Aquesta seria una, però l'altra també seria que culturalment els cicles formatius no s'han vist com una sortida... Va, no m'atreveixo a dir digna perquè clar que sí, però sempre s'ha vist com la sortida de segona oportunitat. No? Sembla que la gent ha d'anar a la universitat i si no va a la universitat, va, aquells que no poden que facin cicles formatius, quan això a molts altres països d'Europa i posaria Alemanya com l'exemple capdavanter, és just el contrari. És a dir, Alemanya té molt prestigi fer un cicle formatiu, fer un ofici, més que no pas fer una enginyeria. Però en el nostre país culturalment això no és així i això costarà molt de canviar. Però està canviant ja bastant, Està canviant i s'hi està treballant. Sí, sí. Però, per exemple, una qüestió, per què els nanos no volen anar... És a dir, no se'ls acut d'anar a l'empresa, perquè també és una qüestió vocacional. Hi ha molt poques vocacions per anar a l'empresa. Pues potser perquè no les coneixen. Podem de treballar més perquè els nanos coneguin què es fan una empresa, com són les empreses, saber que les empreses ja no són allò que ens imaginàvem abans, de llocs bruts, amb molt soroll... Que va, si ara està tot tecnificat. Cada dia hi ha més tecnologia, no? Sí. I segur que pot ser molt atractiu per ells i elles. Però això està passant. I un altre tema que hi ha sovint... Bueno, és el tema de la gestió. La gestió administrativa continua sent molt farragosa. Aquí des del departament s'hi està treballant, s'ha obert el que es diu l'oficina de gestió empresarial, que és una finestra online on els empresaris ja ara poden entrar i poden fer molts tràmits online, on entren només aquí des de la pròpia oficina, ja deriva cap a l'Ajuntament, ja deriva cap a altres departaments de la Generalitat, i si no han d'anar a fer ara la instància exoclimàtica, ara la instància de l'Ajuntament, ara... Bueno, ja és un avenç. Es vol continuar avançant en aquest sentit. Ara crec que són uns 80 tràmits que es poden fer amb una entrada única, però està previst que abans que s'acabi l'any siguin pràcticament 180. Vol dir que en aquest sentit s'està ajudant bastant a intentar avançar-ho. I una altra cosa que s'està treballant és perquè, a part de difícils, són llargs en el temps. Doncs també s'està treballant per intentar escurçar terminis en aquesta tramitació de qualsevol ampliació de l'empresa, qualsevol modificació, doncs, jo què sé, de necessitat energètica. Tot això ara té una tramitació més llarga del que es voldria. S'està treballant perquè sigui més curt. Bàsicament aquests són els dos problemes importants. Bueno, és que el Vuelva usted mañana és del segle... De l'ara. De l'ara, del segle... Finals bueno, del 18. Vuelva usted mañana. Sí. I passado, i l'altre. Clar, i encara estem igual. Això sembla impossible que pugui passar. Eh? Exacte, en una època tan tecnològica com la que tenim, no? I penso que ara la intel·ligència artificial està començant a entrar a l'administració, que em sap greu perquè l'empresa ja fa temps que hi és i crec que l'administració hauria d'entrar amb molta força perquè la necessitem, estalviaria... Bueno, com l'exemple que vaig a posar penso que no és el més encertat, però crec que és molt visual. Els metges, per exemple, es queixen de que de la seva estona de feina, una part molt important és purament burocràtica. Sí. Pues amb intel·ligència artificial, aquesta feina, segur que una part molt important es podria fer sola. I tindria molta més feina per atendre els seus pacients. Tenim més metges dels que necessitem si poguessin fer feina només de metge. Però com que no estan fent feina només de metge, sinó que l'estan fent d'altres coses, no? Bueno, jo sóc en les temes recetes i tot això... Ja s'ha canviat, ja tenim més temps, s'ha millorat, eh? Però bueno... Tot i així... Jo... Camí per córrer, en l'àmbit educatiu sí, això també... També, casa, no? I en l'àmbit dels serveis socials també. I el judicial, aquí ja, bueno, és la dimensió desconeguda. I en el nostre propi d'empresa, quan es sol·licita una subvenció, ara
com si diguéssim el checklist de que els documents són tots correctes, es fan a mà, que hi ha una feinada. Si ho fa un ordinador, aquell professional que s'està fent a fer el checklist podria estar doncs, acompanyant una empresa a buscar oportunitats, noves fonts de finançament, subvencions diverses, bueno, i cap aquí hem d'anar. Jo no ho entenc. A veure, estem parlant de l'època, de les dues vessants que has comentat. Una, de la vessant de que estem en l'època de que surt la gent més ben preparada, aguda i per haver. Llavors resulta que no troben personal a les empreses, perquè per altra banda, els que estan aprenent un ofici, doncs o es queden sense feina, o no treballen, o què està passant? Jo no entenc que falti gent quan hi ha tant atur, perquè estem parlant d'una de les èpoques de la història que hi ha tant atur, per tant, hi ha gent que no té feina i que no troben feina. Sí. Però si sobra feina, què està passant aquí? També hi ha una altra qüestió, eh? I és la gran mobilitat que hi ha a les empreses. Els empresaris i tots ja ens hem adonat que hi ha hagut un canvi important de valors. I la gent jove no pensa com nosaltres. I crec que nosaltres sí que estem tots d'acord que per nosaltres la feina ha sigut una cosa molt important, ha sigut puntal de la nostra vida, hem dedicat les hores que ha calgut a la feina i ho continuem fent. A la gent jove ja no se'ls pot demanar això. Per la gent jove, de qualsevol formació, el temps personal i familiar també és molt important. Llavors prefereixen renunciar a una feina que no renunciar al seu temps personal i familiar. La gent que fa? O canviar d'empresa, o estar un temps a l'atur, que això no justifica tota la gent que està a l'atur, però una part important també té a veure amb aquests canvis de valors. I la pròpia empresa, que també hem de dir que són molt valents, que hem parlat molt de valentia, però els empresaris també són... També en són, també i valents. I més a Catalunya, que som un país de pimes, que per molta gent la seva empresa és el seu patrimoni, és la seva família, és tot. Les empreses també estan canviant. Jo penso que s'estan acostant, no? Les empreses també estan pensant en una tecnificació, però també estan pensant en el medi ambient, estan pensant en la seva gent. La sostenibilitat, no? Exacte. Ser sostenibles és important, sí, un sí. Objectiu, sí. En quasi totes les empreses. Mm. Sí, és important. Llavors, suposo que es aniran trobant els demandants de feina, les empreses, i sobretot des de l'administració s'ha de fer un esforç perquè hi hagi persones formades amb allò que necessiten les empreses, que ara mateix probablement sigui el dèficit més gran que tenim, i en el que estem treballant. I de fet el teletreball també ha ajudat aquest tema de que la gent jove vegi que si puc treballar des de casa, perquè de fet allò que et va passant a tu, que te'n vas anar a viure a un altre lloc per temes familiars, però també de la feina i de tot plegat. Avui en dia la gent jove aquest plantejament diu, home, jo treballo des de casa, ja no cal que em desplaci a Barcelona, a Tarragona o allà on sigui i faig videoconferències, no? Diria que va per aquí, sí, també una mica també. La història. Per tant, avui en dia només quedarà els mitjans de comunicació, i també és veritat que la gent jove s'ho planteja diferent quan entra a treballar un mitjà de comunicació, i els polítics, que treballen les 24 hores del dia. Hosti, sí. No queda ningú més. La resta no, però marquen més els horaris, no? I tots els serveis mèdics també, els serveis d'emergències, tots estan operatius, no? 24 sí. hores, sí. que els hi tenim sempre, no? I és d'agrair. No ho sé, també passa pel fet de la vocació, segurament, del voler donar servei a les altres persones, que per tant ens fa, no?, tenir el mòbil sempre connectat, sí, a l'hora que sigui, i estar pendents de poder-hi ser. Toni, vosaltres noteu tu havies estat molts anys amb instituts i ara estàs a la universitat, hi ha aquesta manca de vocació? La gent no saben què volen ser quan siguin grans? Bueno, més que no saber què volen ser, és que jo crec que no els hem d'enganyar i els hem de dir que segurament el que seran encara no s'ha inventat. És a dir, és que els joves... A veure, explica'ns això. És que els joves ho tenen molt complicat, també. Ho dic perquè hem de posar l'altra cara de la moneda. Sí. És a dir, abans acceptaven feines per tota la vida, però és que tot era per tota la vida. Ara no hi ha res per tota la vida, no només la feina, pràcticament res, i a més, les feines van canviant. És a dir, hi ha oficis que fa pocs anys funcionaven i ja no funcionen, i hi ha feines que encara no sabem quines seran, que seran les que hauran de fer els que s'estan formant ara, per les quals, evidentment, per tant, no els podem preparar perquè encara no existeix la feina. És a dir, que la formació també és molt, molt diferent, hem de poder formar molt més... quan es diu això de la formació competencial, en capacitats, no és cap bajanada, vull dir, és que ha de ser així. És a dir, el que hem de fer és preparar la gent perquè davant de situacions que en aquest moment encara no ens podem imaginar,
puguin tenir les capacitats personals, no? La presa de decisions, el treball en equip, l'emprenedoria, per poder realment prendre decisions a partir de situacions que en aquest moment no podem preveure. Per tant, és molt complex en aquest sentit. Però els joves, com sempre, vaja, la gent que té ganes d'estudiar, té ganes d'estudiar, hi ha gent que treu uns resultats fantàstics, hi ha gent molt ben preparada, i de vegades el que hem de fer és això, que lligui la preparació amb les feines que realment ens fan falta. Bueno, això no sempre lliga, de fet, mai no ha lligat del tot. Vull dir, això també, quan passen en el present sempre ens imaginem, però vull dir que això hem d'anar treballant. Per tant, jo crec que una de les coses que deies, no? Jo penso que quan parlem això, per exemple, del món universitari, el món de la formació professional, és a dir, en aquest país això ha viscut totalment d'esquena tota la vida, per exemple. Nosaltres, una de les coses que estem contents com a universitat és que estem sent molt pioners a voler treballar, que ens mirem, no? I que el món universitari de la formació professional no podem viure d'esquena. I per tant, com a universitat, a Manresa, però també al campus de Vic, des de fa uns anys tenim alguns cicles formatius de grau superior que oferim des de la universitat, perquè són estudis superiors, igual que els universitaris, encara que mentalment ens costa assumir-ho com a societat, no? Però a més estem fent un pas més, que és que els centres de formació professional, que són els experts reals en la formació professional, es puguin vincular a la universitat, de tal manera que puguem veure que hi ha continuïtats formatives. Avui dia hem de pensar que les persones, més que associar-les a una titulació, s'han d'associar a una capacitació al llarg de la vida. I això moltes vegades vol dir compaginar formacions diverses. És a dir, una formació generalista universitària que és molt necessària per segons quin lloc de treball, però que aquesta mateixa persona es trobarà un dia que li demanarà unes capacitacions tècniques que per tenir-les haurà de culminar un cicle formatiu i per tant haurà de fer formació professional. I a la inversa, gent que ha començat formant-se en formació professional que després veu que en aquell àmbit professional pot continuar formant-se en l'àmbit universitari. Això és una cosa que abans, és que no sabríem ni de què parlem, perquè cadascú feia un itinerari i ja estava. Ara això cada cop és més... És a dir, quan parlaves de la dignificació, jo crec que ha arribat un moment que hem de parlar ja no tant de dignificar els estudis de formació professional com de parlar de la complementarietat dels estudis, de com una mateixa persona necessitarà formació tècnica, formació més generalista... Ja sé que és molt teòric tot això que dic, però és que però passa molt. És a dir, estem en una situació totalment diferent. Per tant, a les persones, de vegades, des d'una generació, els demanem una manera de fer que no és que no tingui sentit perquè és una nova generació, és que realment no té sentit perquè el que es trobaran, el món que afrontaran, és molt diferent del que nosaltres ens podem imaginar. Per tant, és complex, però tenint-ho clar, jo crec que avançarem. I que moltes vegades, per exemple, hi ha professions en les quals es necessita molta tècnica i ara s'està estudiant. Per exemple, un cuiner avui en dia ha de saber matemàtiques, ha de saber química, ha de saber tema de dietètica, ha de saber tema de nutrició, cosa que abans un senyor entrava a treballar en una cuina i aquí s'havia acabat. I amb el tema de dignificar, és molt curiós justament amb el tema dels cuiners i parlant-ho a vegades amb l'escola la Joviat, que et diuen, no, és que els que tenen més problemes per venir a estudiar són els fills de cuiners, o els fills d'un lloc que tenen un restaurant, perquè diuen, ai, no vagis a estudiar de cuiner, és molt sacrificat, dissabtes, diumenges, Nadal, Sant Esteve, no hi vagis, o sigui que el primer drama comença a la família quan algú, imaginem un nano que arribi a casa i digui, pues vull ser llauner, que li diran a casa seva, llauner, possible que hi hagi una hecatombe. Però què estàs dient? Saps? Vull dir, la mateixa família vol que els seus fills, carrera universitària, que moltes vegades surten i doncs no tenen cap lloc on anar a treballar, i en canvi, doncs, en un lloc on aprens un ofici, canvia molt, no? Sí, tant. És que estic totalment d'acord, però és que més, tu si has posat un exemple més concret del que jo deia, però és això, és a dir, sí. Actualment la complementarietat de diversos tipus d'estudis és imprescindible cada cop més, i això que dius, és a dir, una carrera universitària, sí, si ho tens clar perquè vols fer això, sí, però no perquè ho sigui, o sigui, no perquè és una carrera universitària, sinó perquè ho tens clar, i per tant això és el mateix amb qualsevol altre tipus d'estudi. Sí, però a més, jo amb els meus fills sempre els dic, estudieu el que us vingui de gust estudiar, el que us agradi de veritat, perquè a l'hora de treballar ja veurem de què treballareu. El meu fill petit fa molts anys que té molt clar que vol ser periodista, moltíssims anys que fa, i ara li toca triar, o sigui, ara ja li toca començar a fer el pas, aquest any estem això pendents d'aviam on entrarà a la universitat. Ostres, perquè ho té molt clar, perquè ho té molt clar que vol ser periodista, no? Però és que estudieu, gaudeix dels estudis i ja en parlarem de cap on anirà, no, la vida.
dona moltes voltes. I la formació permanent és imprescindible avui en dia. Oh, i tant. Constantment hem d'estar reciclant-nos, no? Perquè si no ens perdem pel camí. Sí, de fet, des de la Unió Europea s'impulsa que hi hagi aquesta formació continuada. Sí, clar. I el que es posa com a indicador és que un 15% dels treballadors haurien de fer formació continuada. A Catalunya encara no hi arribem, estem per allà al 12, hauríem de mirar, i s'està intentant avançar en aquest sentit, per això des del Consorci de la Formació Continuada s'ofereix, no?, la possibilitat a les empreses de que facin formació contínua. Tot i així, potser encara no ens acabem de creure, no?, que cal aquesta formació continuada, que era el que deies tu, Toni, que ja no cal que sigui només a la universitat o en cicles formatius, sinó que també hi ha, doncs, píndoles formatives totalment adequades a les necessitats de l'empresa, que és el que es fa des del consorci. És que a vegades hi ha contra pros i contres que són curiosos. Per exemple, es diu, quan una cosa funciona no la toquis, és el primer principi de màrqueting. Però, per altra banda, jo crec que vosaltres estareu d'acord amb mi que no hi ha cosa que faci més ràbia als ajuntaments i allà on sigui, quan arribes a un lloc i un treballador o un directiu diu: és que això s'ha fet així tota la vida. Sí. Aquesta frase, a mi, així, no, a mi em posa nerviós, perquè dic, però què vol dir que s'hagi fet així tota la vida? I la segona pregunta és, però ha funcionat? O bueno, no, o bueno no, si ha funcionat, no la toquis, però si hi ha tecnologia darrere, toca-ho. Perquè és important, però a què fa ràbia aquesta frase? Bueno, aquesta frase canviar, és molt habitual. No? Sí. I és això, si vol dir que ha funcionat, d'acord, però no vol dir això, no. Simplement vol dir que sempre s'ha fet així. Exacte. Per tant, home, doncs, i potser pensar en l'objectiu que tenim més que en el fet que s'ha fet així, no? És a dir, si pensem en l'objectiu i veiem que el podem millorar, doncs no, doncs això. I això són, és el que una mica deia abans, no? És a dir, aquestes són qüestions que també es poden ensenyar, també es poden educar, també es poden preparar. I per tant, cada cop més, aquesta part de contingut formatiu, no?, d'aquesta capacitat de prendre decisions, d'analitzar les situacions per veure cap on hem d'anar, doncs tot això també ha de formar dels plans d'estudi de manera transversal per tots els estudis. O això amb la formació continuada i amb altres tipus de formació, o fins i tot quan s'estan fent formacions específiques, posant context, en contacte, persones que s'estan formant per professions diferents, però que després hauran de treballar juntes, per exemple. Això és una cosa que tampoc no s'ha acostumat a fer mai. Jo crec que cada cop això ha de ser més habitual. És a dir, tu no pots fer que... És a dir, ja ho sé que es trobaran quan treballin, però si tu ja pots fer que mentre s'estan formant els perfils professionals diferents que hauran de coincidir laboralment, doncs ja es puguin parlar, ja puguin no, contrastar quina és la funció de cadascun, com es poden complementar. Bueno, jo penso que... Per sort, això és apassionant, perquè vol dir que tenim un camp per córrer molt gran encara. Mm. Però la societat ha canviat molt. Mira, això ha canviat molt, la societat i les coses, i no pots fer exactament igual que abans, exacte, perquè tot, inclús des del punt de vista de l'administració, tot és electrònic, tot d'això, o sigui que les coses han canviat. I després només una coseta, que m'ha cridat molt l'atenció, ara sobretot en la Pau, en les proves, com han canviat les perspectives de treball de moltes carreres, per exemple, matemàtiques abans pues, només tenia la sortida, en realitat, d'ensenyament, docent, no? Però ara, doncs, té moltíssimes sortides i moltíssimes, molts trien matemàtiques que abans no. Una altra, psicologia, que ara, clar, tal com van les coses, cada dia se necessitaran més psicòlogos, més que psiquiatres. Ara no se va al psiquiatre, se va al psicòlog. I també veus que la nota de tall també són més altes i que molta gent fa carreres que abans no estaven pues, molt valorades, no estaven valorades, la veritat. De fet, i m'he cridat l'atenció. La número 1 de selectivitat ha sigut una noia que vol fer matemàtiques. Sí. Matemàtiques. Sí. Però hi ha una altra, sí. No sé de quina... Em va impactar, perquè jo soc tan dolenta en matemàtiques que quan algú diu això ja dic, mare meva, sí, però ara també ha canviat com s'ensenyen les matemàtiques, ja des del principi, petits. des de petits, no? Bueno, mira, tot ha d'anar evolucionant i això de jo no crec molt en la vocació, Hi ha algunes que sí, el que vol ser, jo que sé, o metge o el que sigui, ja ho porta claríssim i tal. Però ves tal quantitat de persones que no pensava fer això, perquè mira, poses allà per entrar, doncs vull això, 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 i li toca una que...
i després l'encanta. I després... I de la mateixa manera que algú la vocació la té clara des dels 14 anys, pues algú la pot venir, li pot venir als 21, eh? Sí. Això també. És que és així. És que... I els 30 i els 40. La vocació es pot venir en qualsevol moment, no? Sí, sí, a mi això també m'ha cridat l'atenció que hi ha dos, conec dos o tres, dos a Madrid, que bueno, havien fet filosofia, i són filòsofs, i estaven treballant en coses, en un hotel, bueno. Però això que els serveix. Sí, però és curiós, i bé, llavors vam tenir una conversa molt maca, perquè diu, pues, no saps el que em serveix la filosofia per a comprendre la gent, per a tantes coses, sobretot per pensar que no tothom té raó, per pensar, oye, pues això que ets nens d'ara, que diuen això, però la filosofia per què serveix? Tot, pues, és bagatge, diuen, eh? Tot és bagatge, tot és bagatge que portem a l'esquena i que sí, ens serveix per tirar endavant. I tenir una base, has de tenir una base cultural important, eh? Pues això tot ajuda, tot ajuda. Jo crec que tot aporta i són valors afegits a lo que facis. Ara, el que li encanten les mates i vol ser matemàtic o economista, o sea, ja té aquesta tirada, eh? Ara, el que no, ja vol, en principi, una cosa de lletres o una cosa d'humanitat. Sí, però fixa't que una cosa, dono la paraula, Maria Teresa. No, ja està, jo només era això. Hi ha qui diem, soc de lletres, soc de ciències, però els metges, que són ciències, però després els hi demanen cada dos per tres que facin articles d'opinió en les revistes. O sigui, s'han de posar amb el gremi de les lletres. I els periodistes, que diem tots que som tant de lletres, quan ens toca entrevistar un investigador, un professor de química, o estàs una miqueta al cas, o fas un ridícul espantós i tremendo. Per tant, es van als metges, bueno, els grans metges reconeguts i tal, sempre, què hem dit? El gran metge humanista. Humanista. Sempre. Ah, sí. És que el metge és 50-50. Perquè és que és això, però és que jo... Sí, 50-50. La plena abans de la frase de sempre s'ha fet així. Una altra de les coses que m'ha fet ràbia des de molt jovenet és quan dic, és que s'ha de fer lletres o ciències. No, perquè jo, com que ja ho vaig patir com a alumne, perquè no vaig suportar bé de triar, perquè és que a mi m'agradaven moltíssim la llengua i les matemàtiques. Sí. Per tant... No saps què triar. I com ho vas fer? Bé, doncs intentar fer matemàtiques fins que vaig poder, fins l'últim curs que vaig poder, com a optativa que podia triar. Ja està, que no vaig entendre res. Sí que sabia que volia fer filologia i, per tant, volia anar cap a ser professor de llengua, però no, perquè teòricament havia de deixar les matemàtiques perquè no lligaven. Bé, no lliguen, a part que és mentida, perquè és que... Vull dir, les matemàtiques ajuden moltíssim a comprendre l'organització de la llengua. Sí, per exemple, sí, també. Per exemple, la, moltíssim. La Pilar mira amb la mateixa mala cara que jo respecte a les mates, em sembla. M'agrada molt. A mi m'agraden, però era dolentíssima a l'hora de los problemes i això. Jo però també depèn del professor, eh? Sí, perquè recordo que un any determinat vaig ensopegar el Cecilio, te'n recordes? El Cecilio de l'Institut Lluís de Peguera, i vaig descobrir unes matemàtiques diferents. I per exemple, en tema de física, química, ciències naturals, també jo era un desastre, però les lleis de Mendel m'agradaven. Perquè on que era allò de fer la curiositat de el toro, la vaca, com sortirà, allò tenia la seva gràcia, allò m'agradava. Què volies explicar abans? No, només... Ai, no, sí, perdona. No, complementar el que estàveu dient vosaltres, que totalment d'acord amb que s'han d'ensenyar competències doncs, d'això, de comunicació, de treball amb equip, i una que ens hem adonat recentment per força de gestió de la incertesa, és a dir, ai, com a societat, la gestió de la incertesa ara sí que serà el pa nostre de cada dia, que dèiem abans, perquè és que no sabem què passarà. Fixa't, venim de dues crisis que s'han originat per algú que cap humà podia... Bueno, cap humà, el Putin segurament sí que ho tenia pensat, no? Però que en principi cap humà podia pensar que ara ens trobaríem amb una pandèmia, amb una guerra. Feia 75 anys que no hi havia una guerra com aquesta, eh? Que ens havíem de pensar que... I que a veure com acabarà, no? Llavors... La gestió de la incertesa ara mateix és un valor superimportant. Potser és que hi haurà empreses que es dedicaran a això, a buscar variables. És possible que la tecnologia ens ajudi també. Escolta una cosa, les empreses avui en dia veiem cobren, tanquen, sobretot a nivell botigues, és impressionant. Els polígons, passes, naus que avui estaven obertes, demà estan tancades. Com estem ara mateix al Bages? Quin panorama tenim? La percepció que tenim la gent quan sortim al carrer i veiem que s'estan tancant botigues, s'estan tancant empreses, se n'obren de noves? O com està el moviment? Números no te'ls puc dir perquè no els he portat ni... No. Els podem buscar, eh? La percepció de l'associació de botiguers, et podria dir, jo els veig, diguem-ne, amb un optimisme contingut, no? De continuar treballant amb les botigues, doncs, per fer campanyes perquè les botigues funcionin,
mirant que hi hagin locals que es posin en marxa, el mateix amb els empresaris. Dins del pessimisme que per força hi ha de ser, perquè és que ens estan dient que el mes d'octubre pot ser que la benzina estigui a 3 euros. Si això acaba sent així, clar, només la despesa energètica pot fer perillar moltes empreses. Bueno, no només l'empresa, sinó la logística, amb la qual tot acabarà redundant, no? El comerç... Ara, mira, el que parlàvem de la incertesa, ara estem en un moment d'una molt alta incertesa. Per tant, el que fa 2 mesos era una mirada optimista, ara és una mirada d'observació, no? Dèiem què passarà. Sí. És que, per exemple, a nivell de turisme la gent ja estan espantats. O sigui, diuen, no, jo marxaré de vacances, però si abans marxava 10 dies, ara marxaré 3, per poder fer una miqueta el que feia abans en 10 dies. Entre altres coses, hi ha el tema de la gasolina, els preus de la gasolina. Els hotels s'han incrementat, els preus dels hotels han pujat un 40%, i els restaurants també, perquè, clar, s'ha pujat el menjar. No, és que... tot plegat, clar, la gent diu, bueno, vacances, però vacances contingudes. Aquella eufòria que veiem fa un parell de mesos, que dèiem, ui, aquest any serà la bomba, ara ja no hi és aquella eufòria. I la gent que tenen por de que setembre les botigues incrementaran preus, evidentment, pel tema transport, pel tema matèria prima, i lògicament els restaurants apujaran preus. Sí. Em sap greu dir la paraula lògicament, però és que no els hi quedarà cap més remei. Clar. Però de totes maneres està tot bastant ple ara i d'allò. La gent ha estalviat diner aquests anys, que no podien fer res, doncs ara jo em gasto els diners i fan bé. Home, això... sempre si té 10, pues no los deu, o 7, o el que sigui. Però jo me trobo molta gent que opina així, de dir, bueno, és que també potser... anímicament, emotivament... Es necessita, sí. És el que diu, però és veritat que ara la gent ja comença a dir, bueno, ara, controlarem, controlarem fins on gastarem. No? És a dir... Perquè la gent estaríem preparats, creieu, i sobretot les empreses, i sobretot els restaurants, i sobretot els hotels, estaríem preparats per una nova onada bèstia de Covid, una altra vegada confinaments, una altra vegada tancament de locals... Jo crec que això no passarà. No, jo tampoc. Mascareta sí, potser sí, en plan preventiu, però sobretot en llocs tancats, perquè a l'aire lliure te recomanen que aires el pulmó, perquè també lo tens ben contaminat d'anar la mascareta, això és lògic, no? A no ser que veis que ve un i diu, ui, aquell tan xerrat, jo l'altre, aquest m'explicaràs... Bueno, doncs jo trobo que no, ara quan he fet la col·lecta del càncer, que vaig als polígons també, doncs ui, ho vaig trobar animadíssim, empreses que estaven tancades o que no, no tenia on aparcar, quan normalment tenies tots els polígons, sobretot a Bufalvent, per aparcar i els Dolors, i ho he trobat animadíssim. En canvi, el comerç, o sigui, penso que pitjor el comerç que les empreses. En canvi, els comerç, molts comerços que anaven, bueno, els de la meva zona, pues, no hi ha problema, altres que anaven pues, tancats, o ai no, escolten els temps que corren, coses així. O sigui, pitjor el comerç que les empreses. No? Sí, amb això estic d'acord. Ara, potser és una opinió meva que tendo a l'optimisme. És que les empreses estan tenint feina. Estan entrant comandes. Ai, me deien això. El problema és que tenen és precisament que no saben si podran servir els preus que estan contractant, per tant ja s'estan començant a contractar. Tenia moltes comandes. Me deien, és que tenim comandes redirides i ara... Bueno, un moviment, però que t'anima. I que no tenen gent. Però ara... Ni gènere, no? Moltes empreses estan en dificultat. Matèria prima. Arribi el material. Això també. Perquè el material tècnic i tecnològic que arriba de Xina i Japó s'està esperant des de fa un any en alguns llocs. Sí, el que s'està fent és acostar els proveïdors cap aquí, no haver de dependre tant de la Xina. I una altra qüestió que abans no hi he pensat, que ens comentaven que sembla que aquest increment de preus tan gran que hi havia hagut de les bateries primeres, pensen que pot ser que ja estigui arribant al seu tope i potser cap a baixar, perquè s'utilitza el preu del coure com a indicador i el coure ja s'ha estancat. I hi ha alguna indicació de que el coure podria baixar de preu. El ferro es veu que ha baixat moltíssim de preu, és a dir, hi ha un cert optimisme entre les empreses, però és el que et deia, un optimisme amb un núvol que diu aviam què passarà al setembre, no? Perquè tenen moltes comandes, veuen que els preus sembla que ja van tornant al seu lloc,
Però... excepte les empreses d'alimentació, perquè clar, hi ha molta matèria prima, o almenys això diuen, que ens arriba d'Ucraïna. Sí, això pot ser un desastre. Això, sí, sí. Tot lo del gra. Només per nosaltres, eh? Oli de girassol, entre molts d'altres productes que afecten el que és la Unió Europea. Per tant, que no ho tenim tan fàcil. Però bueno, ens ho seguirem endavant, no? Que els catalans són molt lluitadors. Sí. Sí, sí, afortunadament. Home, aquí tenim un exemple. Escolteu, que tingueu molt bon estiu. Moltes gràcies, Maria Teresa, per ser avui la tertúlia. Ja saps que és a casa teva, qualsevol cosa que puguem fer nosaltres i puguem ajudar i contribuir, aquí estem. I la FUP endavant, que ja tenim ganes de veure els més peques de la casa. Ui, serà... En la FUP. Que, home, serà... Serà una cosa més divertida, no? De tindre un toc més. Des dels 4 mesos fins als 100 anys, amb la FUP més gran. És una meravella. Exacte, tots els àmbits de la societat. La FUP està petita, és una meravella. És increïble. És molt bonic, és molt bonic. Que tingueu molt bon estiu. I a tots vosaltres us esperem demà aquí a les tertúlies. Demà parlarem d'esports, perquè el 7 de setembre tindrem la nit de l'esportista a Manresa. I aquesta temporada ja tot s'ha mogut a tope i totes les entitats han tingut doncs les seves celebracions i els seus èxits, i en parlem amb el regidor d'esports, el Toni Massagú. Adéu-siau.